Què tal, com estan? Ara, ha fet 10 anys, el 30 de juliol, que va tancar el restaurant El Bulli, El Bulli de Ferran Adrià i de Juli Soler. El Bulli va tancar les seves portes com a lloc per anar a menjar i a partir d'aleshores en Ferran Adrià va continuar la seva activitat, naturalment d'una manera menys coneguda pel gran públic, però no menys intensa, perquè és marca de la casa. Resulta que en Ferran Adrià, que en algun moment havia dit "estic tip de Ferran Adrià", després d'haver assolit el cim mundial sostingudament de la cuina, va dedicar-se a sistematitzar el coneixement que d'una manera empírica havia anat acumulant ell i els seus successius equips, entre els quals alguns dels que han estat després millors cuiners del món o millors restaurants del món, a la cuina del Bulli. Donar sentit conceptual a tot el que ha fet. Sistematitzar tot aquest coneixement a la Bullipèdia. Diversos toms que van començar a publicar-se el 2014, l'últim dels quals és aquest que tenen aquí. I quan em veuen fer un cert esforç per aixecar-lo, espero que entenguin el perquè, perquè es tracta d'un volum enciclopèdic titulat "Connectat coneixement, connectant coneixement, metodologia Sapiens", que ha escrit Ferran Adrià i el periodista, també d'aquesta casa, Auri García. Aquí diu que és el volum zero. A partir d'aquí, de la metodologia i de com tot està connectat, volem començar aquesta entrevista amb algú que, com es poden imaginar, ens fa molta il·lusió tenir el plató de l'Ara com a convidat. Ferran Adrià, què tal? Com estàs? Tal, molt bé. Gràcies per venir. Deixem que comenci per això. Com descriuries el que has fet des que vau tancar el restaurant fa 10 anys? Bueno, tot comença perquè nosaltres no que fem dos anys i mig sabàtics per anglosaxons, és a dir, per treballant, per qüestionar-nos què fèiem, no? Què era la cuina, què era la creació, i això jo pensava que això estava xupat, no? Que en un any i mig, dos anys, lo farien. Doncs encara estem. I això va començar amb un equip petitó, després van ser un equip molt gran, ara són menys, i acaba per un costat amb aquest volum, perquè aquest volum, nosaltres hem fet el Sapiens de la restauració gastronòmica, no? La restauració que més o menys vol durar qualitat, però tu podies fer l'enciclopèdia de la moda o l'enciclopèdia del cotxe, podies fer qualsevol enciclopèdia. Aquest volum és una miqueta la Gènesis i és d'on surt tot, no? I mira, sí, hem estat entretinguts i la veritat és que estem molt contents de lo que hem fet tot l'equip i de que estic segur que això tindrà una influència en el futur. No? Abans de parlar d'aquest volum, és a dir, n'hi ha ara 15 com aquests? A final d'any, 19 o 20, i el 2023 n'hi hauran 30. I s'acabarà? Això és un any... No, vull dir, continuarà. Però sí, perquè al final hem fet molts llibres que són un assaig. Hem fet el Sapiens del tomàquet. Clar, si fas el de tomàquet, el de l'aubergine o el pebrot, s'assembla molt. Hem fet productes, tres llibres de productes, aquests són els bàsics. Mm-hmm. Hem fet... De més elaborats, heu fet el vi, per exemple. Sí, Ferran Centelles està fent l'enciclopèdia, una superenciclopèdia dintre d'aquesta enciclopèdia, que són 8 volums, és l'enciclopèdia del vi més extensa que s'ha fet a la història. És un treball únic, i que en el món del vista ja té un pes important i que tindrà. Llavors nosaltres hem anat picant, sabeu, no? Per veure, per entendre com es connecta aquest coneixement, no? Però en el futur, anem a posar 2030, n'hi haurà uns 30-35 llibres, que és el bàsic que estarà en el món digital. Per què l'hem fet en paper? En el món digital, no? Que estem en el món digital, perquè és impossible connectar el coneixement, almenys per nosaltres, si no tens primer la informació que tens que tindre. I en el nostre sector no estava molt bé treballada perquè tenen en compte que universitats gastronòmiques n'hi ha des de fa 15 anys i és el lloc on es genera el coneixement. Per què? Perquè és gratis. Clar, si no tens que fer tu, són dos anys de feina d'una persona. Mas el disseny gràfic se va 80-100.000 euros cada projecte. Llavors, és clar, ara arribarà a les universitats
i com a treball de fin de grau molts faran treballs a partir de Sapiens i que això es pot incorporar en el món digital. Mirin, el mateix Ferran Adrià ens ho acaba de dir. Quan van tancar el restaurant van pensar, si ara ens posem a recollir tot el que han fet, doncs en un parell d'anys està fet. Però se'n van adonar que no, perquè van començar a treballar des dels fonaments. Què vol dir això? Doncs, per exemple, si parlem de productes, anar a l'etimologia de les paraules, no? D'on ve la paraula tomàquet o d'on ve la paraula... No, no és un tomàquet, però clar, un tomàquet és el fruit i la planta. La planta, no? La tomaquera... Clar, això vam començar i no s'anava a dormir cada dia. Però llavors te deien, el tomàquet és un fruit. És un fruit o és una fruita? No, és un fruit, botànicament, vale, no? Una hortalissa, segons l'ús, també, no? Una verdura, també es diu la verdura. Clar, si el tomàquet és verd, podria dir verdura, però d'una manera verd, no? I vam començar a donar-nos compte de que això era molt complexa. I això està basat molt en els principis de Sapiens, que és no ser dogmàtic, qüestionar-te de l'estat quo, tenir un pensament sistèmic tot connectat, una visió holística, una actitud científica i una visió digital i per finalitzar, ser eficient. Tenim pocs recursos, tenim que ser eficient quan apliquem Sapiens. Ja. Fixin-se, per exemple, que això porta a contestar-se altres preguntes. El que va fer Ferran Adrià el Bulli, que el va portar, com deia, als cims de la cuina mundial, era innovació o era creació? Els productes que feien servir eren naturals o artificials? Però què vol dir exactament natural o artificial? Per què no parlem una miqueta d'això, Ferran? Bueno, aquest és el, per mi, el més important, perquè això jo porto 5 anys dient-lo i tothom, ah, Ferran, està xalat, tal. Però ara jo estic veient que tot el tema de la indústria alimentària i els consumidors comença a veure una qüestió sobre tot això. Clar, tot té diverses diferents visions, que això Sapiens. Si parlem de la cuina, diríem que un tomàquet és un ser viu. És un ser viu, eh? Aunque estigui en, la nevera, és un ser viu. Això que quiero estudiar, la biologia. Què diu la biologia? Què és natural per la biologia? Què és natural? Per a la biologia, eh? No sé, el que surt de la Terra... No, el que crea la natura. No, el que crea la natura. Quan tu agafes un tomàquet de los Andes fa, vale, uns quants anys, milers d'anys, i comences a plantar i a buscar noves varietats, perquè el tomàquet de los Andes és incomestible, això és artificial. Tot el que fa l'home és artificial. Això és per un costat. Si anem a la química, el natural i el sintètic són diferents. Si anem a la indústria alimentària, vale, veus la RAE o el Diccionari Català, ja veuràs el que posa. És algo que no porta res afegit, vull dir, iogurt natural o iogurt amb maduixes. Sí, clar. Ja, no és una manipulació de la realitat, és que n'hi ha diferents realitats. Però, clar, tu t'has d'enfrontar en cada vegada que vols fer alguna cosa al voltant del tomàquet amb totes aquestes vessants. I això és el que és Sapiens. Llavors, clar, per mi, un producte ecològic no és natural. Doncs semblaria que ecològic és el súmum del natural, no? Vale, però un tema ecològic és el que fa l'home, vale, que no li posa pesticides, bla, bla, bla. Exacte, bla, però si no li posa pesticides... Però la planta, igual, és genètic, és una... Bueno, avui en dia... La genètica està fent un treball, no la transgenèrica, la genètica està fent un treball increïble i cada dia està sortint una varietat nova, que això és artificial. O sigui, però que... quan es feia també allò d'una manera més artesanal, no, agafaves i feies de dues plantes, feies una planta, tal, també tot el que fa l'home és artificial. Nosaltres el món, aquí els Sapiens, té 5 mètodes, no? El léxico semàntico conceptual, el comparatiu, el classificatori i el sistèmic i l'històric. El sistèmic és dividir el món, que això la filosofia la fa més o menys igual, en natura, ser humà i el que fa el ser humà. En filosofia diuen societat, bueno, posarien sempre en debat si el ser humà és naturalesa, natural o no. Però en el moment que poses una vacuna ja no és natural, no?
Però bueno, si lo vols posar natural, cap problema i tal. Per què? Pues no són dogmàtics. Nosaltres volem que la gent que faci servir la metodologia, que lo apliqui com vulgui. No? Nosaltres l'apliquem de la manera i tal. No? Llavors, esclar, on està el tomàquet? No? Agricultura, genètica, igual n'hi ha 20-25 professions que tenen sentit, quan parlem d'un tomàquet, fins que arriba a un supermercat. No? Pues aquest és el nivell de concreció, de profunditat, en què, si estem parlant d'un tomàquet, imaginin-se tots els elements que hi pot haver una cuina, en què com estem en un diari, s'explica molt fàcil, està aquí. Quina secció teniu en el ara? A veure, vosaltres teniu esports. Sí, esports, sí, no? Economia, societat, esport, si fem cultura, política... Si fem allò àmbit de primera, àmbit segon, tercer, quart, l'esport seria de primera? Sí. No. O és salut o entreteniment? Home, l'esport de competició... L'esport de competició és un element informatiu molt important. Empresarial, també. Home, per descomptat, cada vegada més. No, econòmic, empresarial. Segur. Tres. Però no és de primera. Per què? Perquè a vegades n'hi ha àmbit de segona, de tercera, per exemple, el turisme, que és també, no?, una sessió, no pot ser, o és entreteniment en el món empresarial, seria el turisme... Ferran, és economia 100% en aquests moments. Bueno, és economia, però... Imagina't, s'ha anat el turisme i s'ha desplomat l'economia. Però és entreteniment, si tu no entens que és entreteniment, no entens que això quan torni i continuarà sent la primera economia del país, i més, abans de la pandèmia, n'hi havia als Estats Units enginyers de grans empreses tecnològiques que deien, miri, jo que cobro, anem a posar, 300.000 euros, crec que cobran, o 300 dòlars, no, vull 250 o 200, però vull 3 mesos lliures per mi. O sigui, abans de la pandèmia, agafem allò, tota la informació que n'hi havia, era que la gent volia més parell. Qualitat de vida? I això va molt lligat a l'entreteniment. No veiem l'entreteniment com anar de copa solament, saps o no? L'entreteniment és tot. Llavors, amb l'Auri García, per l'any 2022, farem una convocatòria al Bulli 1846, que és l'espai on estava el Bulli, per endreçar tots aquests àmbits o àmbits, perquè si no, no entens el món. I has d'entendre que aquí n'hi ha un mapa, tot està connectat, i això per el Covid. Tu que fas el diari, ara no tant, però vull dir, la primera onada, tu veies que tot, de lo que parlessis, tota la sessió estava el Covid. Totes, I quan tu entens això, és quan entens millor les coses, quan està connectat. Que no inventen la pobra, tot això ve de la teoria general del sistema. Bueno, ens està passant també amb el canvi climàtic. Tot això ve de la teoria general del sistema, que és una teoria molt complexa, i nosaltres l'hem fet de barri, per la gent, ara, perquè la gent la pugui més o menys entendre. No? Ara en parlarem. Hi ha conceptes també que estan... que en Ferran Adrià ha treballat molt, com el de la creativitat, hi ha aquella... Bueno, és que això és una tampota, ¿vale? Una cosa és el coneixement connectat, jo on l'aplico? Pues jo l'apliquem sobretot a l'empresa, sobretot, i sobretot a pimes. N'hi ha, si comptem autònom, n'hi ha 3 milions i pico d'empreses, el 50% no duran més de 5 anys. Nosaltres, bueno, anem per un costat los elements d'una empresa, això d'aquí un any, dos anys, sortirà un llibre d'aquests, saps, no, durs, que són els elements d'una empresa. Si tu vols muntar una empresa, quins són els elements? Això ha agafat tot el treball, d'això n'hi ha milers de llibres. El tema és el llenguatge que es pugui entendre. I després n'hi ha, l'any que ve traiem un llibre que es comprende la innovació per innovar. Per les persones que diuen, mira, jo ara, ¿vale?, vull innovar, però tu entens que la innovació. Però tu sempre dius que és no copiar, no? No, això és crear, però això és una metàfora. Una metàfora que jo vaig escoltar en una conferència i sempre fa servir, però és veritat, mira, n'hi ha, quan parlem d'innovació n'hi ha còpia, jo a tothom li diria que si és una pime que copi, sigui on és. ¿Vale? Si no adaptar model d'èxit, anem a posar un exemple. Tu vas a un restaurant i veus una carta de cerveses per segons les zones geogràfiques. I arribes al teu restaurant i dius, ostres, això m'ha agradat. Però ara jo la faré, les cerveses per al peix, per a la carn, per les hortalisses, tal. Si el vi ho fa. Llavors, això per mi ja és una adaptació d'èxit, perquè aquí tens que qüestionar-te
i tens que pensar. La còpia no, còpia és còpia, ja, i tal. Després n'hi hauria la innovació que et diu incremental, ¿vale? Que és l'iPhone 10, 11, 9, 8, i després n'hi hauria això que et diu radical, que és quan canvies el paradigma. Això passa poques vegades, vull dir, això va passar l'iPhone, l'smartphone, vamos, ¿vale? Digital, sí. Va ser un canvi de paradigma. Però tendrien que anar enrere, perquè no, la gent jove no sap que va existir una cosa que et diu BlackBerry. Clar, per això te recordes el mètode històric? Sí. Clar, ja es va fer, la cosa que la internet no tirava tant. Fins al 2007 no es poden fer projectes en vídeos, d'una manera regular. Tot això és connectar el coneixement. No? Bueno, deixa'm que expliqui una cosa als espectadors. Fa 10 o 12 anys vaig assistir a una conferència que Ferran Adrià va fer a la Universitat George Washington de la ciutat de Washington, la capital dels Estats Units, que t'acompanyava José Andrés. Sí. I va haver-hi un moment que es va dirigir a l'auditori, imaginin-se l'aula magna de la universitat, potser érem 300 persones, i els hi va preguntar, vostès saben qui va inventar la minifaldilla? I bueno, va haver-hi rumors a la sala, i a la meitat, te'n recordes aquell moment, una senyora que estava a mitja sala va aixecar la mà i va dir, digui. Diu, la va inventar una dissenyadora anglesa que es deia Mary Quant. I Ferran Adrià va contestar, no dona, no, la van inventar els romans. No ha vist, romano, el Mesopotamis, o no ha vist les pel·lícules de romans que ja duien minifaldilles? Però... Diu, quin és el problema? Que la primera persona que va dir això... Que ens arriba aquí a les cuixes, es diu minifaldilla, va ser una dissenyadora anglesa que es deia Mary Quant. Però això ja estava inventat. Doncs això serveix per explicar la truita. Qui va inventar la truita? No ho sabem. No ho sabem, però això... Perquè ningú no la va conceptualitzar i va dir aquí teniu una cosa que es diu truita. Està tan conceptualitzada, perquè la minifaldilla és molt més que la minifaldilla, és la lliberació de la dona. Correcte. Per vestir com li doni la gana. Sí. Amb pantaló, amb frac o amb minifaldilla. Sí, sí. Jo crec que clar, però en veritat, tu tens que entendre, dius, hòstia, en veritat, resulta que la minifaldilla la portaven els homes, no? No les dones. Sí. I clar, i això és aquest principi de qüestionar-te l'estatu quo, no sé, dogmàtic... Jo he explicat aquest exemple per fer entendre als telespectadors que tu has tingut una obsessió... Jo crec que sempre, perquè això realment, si no, no surt d'aquesta manera, però sobretot des que vas tancar la cuina, de conceptualitzar tot el que has fet, és a dir, d'entendre les coses que has fet, bueno, i d'on sortien. Sí, no? Sí. En el Bull ja ho feia, nosaltres hem fet o no han fet 45 llibres. Sí, és veritat. Quina és la diferència? Que no ens qüestionaven el statu quo. No, clar, però està... El vi era una beguda, no? Sí. Pot ser una beguda. El 20% del vi que es fa, sí, no és per beure. És per fer alcohols o cuinar, vinagre... Ostres, sí. Ara, clar, si tu fas un civet o un pollastre del vi... Sí, poses... No, poses vi, sí, però no és una beguda. Que nosaltres no ens vam atrevir a qüestionar el coneixement de segles perquè no tocava. Bueno, ho veu aprofitar. No, i abans vam endreçar, nosaltres tenim un catàleg del Bulli, que són 100.000 pàgines, lo vam endreçar segur deia el món. Per exemple, la tecnologia està molt, molt, molt equivocat per la gent. Què és? La tecnologia sempre va, primer, noves tecnologies, no? Mm-hmm. Què són les noves tecnologies? Informàtica, digital, no. Noves tecnologies n'hi ha en qualsevol àmbit. En aquest got pot haver una nova tecnologia. En l'aigua, també, en el boli, en el paper. I què és la tecnologia? És el coneixement científic, les eines, bueno, i hi ha un resultat. Però té que veure, vale? N'hi ha un coneixement científic, vale? Tècniques i eines. Tècniques i eines. Si no n'hi ha un coneixement científic, no es pot dir tecnologia. Quin és el problema? En quina professió? En quina disciplina? En els metges parlen de tècniques. Molt de tècniques. Sí, tècniques quirúrgiques, per exemple. Sí. Tècniques de curació. Si n'hi ha un coneixement científic, serà el de los metges, no?
Sí. Pues jo, escolta'm, i això és un gran problema, perquè quantes professions n'hi ha en el món? Cada un veu la tecnologia d'una manera i té el dret. Tal, en cuina lo explico molt senzill. Tu fas a casa una mermelada de maduixa, vale, agafes pa, tal, no, i es surt malament, perquè no l'has pesat o tal, tal, no passa res. En una fàbrica de mermelada de maduixa, que fan milers de quilos en una tongada, hi ha expertos en el sucre, en les maduixes, en no sé què, en no sé quan, busquen noves màquines. Això és la lectura nostra del món de la gastronomia, de la cuina, del món de la cuina. Ara vindrà una altra disciplina, una altra professió, i dirà, no, això és la tecnologia. Pues perfecte, no tenim cap problema. La qüestió és sàpiga això, perquè avui en dia, a més, amb internet n'hi ha pocs debats. Clar, clar. Perquè, a veure, què em dius que és, a veure? Sí. I això és fantàstic, no? Ara, això, per això he tardat tant en treure el llibre, no? Perquè jo m'anava a dormir i no entenia, i no entenia que les coses no són... Pren el que són. Això que és, aigua, no? Sí. Per beure. Sí. Sí, segur? Bueno, també pots cuinar, pots dutxar, pots regar el camp... Et puc fer emprenyar, no? Et pots fer emprenyar, sí. No? Sí. Bueno, sortiríem a l'APM. No, clar, per a un cuiner, sobretot és... A primera, no? Per bullir, però després, no, cuidado, que ens serveix per fer caldos. Bueno, per fer glaçons. No, per fer brous. Ah. Si tu no tens aigua, podríem fer brous. I, a més, tot això et fa qüestionar-te les coses, connectar el coneixement, tindre informació, connectar el coneixement, i simplement és que quan facis les coses sàpigues de què estem parlant. Per això aquest llibre és molt per... Quan tu vas a fer un projecte aquí, que tenen ara, voleu fer un projecte, voleu fer, una web dintre de la vostra web per tot el tema vegano, vegetarià, vegetal. Teniu clar que és el vegetarià, no? Tot el que significa vegetals, vegano, i cuidado, començarà a entrar... Vale, i penses que és molt fàcil i no és tan fàcil. No és tan fàcil. Parlem d'aquest volum, de connectar en coneixement, metodologia, Sapiens, perquè si el fullegen, s'hi trobaran, com ha explicat en Ferran Adrià, amb un munt d'explicacions i de definicions que diran, bueno, però això té alguna cosa a veure amb la cuina, el procés creatiu... Què vol dir això exactament? I el resultat és que aquest volum el pot aplicar, com ara deia en Ferran Adrià, qualsevol persona interessada a crear una empresa que tingui en compte això, els fonaments d'allò que està tocant, que tingui una certa capacitat de qüestionar-se l'estatus quo, fins al punt que aquí en Ferran Adrià el que diu, perquè parla de l'ésser humà, però fins i tot parla del sistema solar, no? I dels planetes girant al voltant del Sol, el que diu és que tot està connectat. I clar, si tot està connectat, aquí és quan ja em marejo, perquè... No, però... Com es pot sistematitzar tot, Ferran? No, però com el fan al diari, no? Quantes sessions tenim? Bueno, però és una reducció sistema, a la vida, a un esquema. Bueno, vosaltres heu fet una... Societat, economia, una reducció, cultura, esports... Segurament n'hi hauria 1.000 sessions lògiques. Pues sí, n'hem hagut de fer 7 o 8. Sí. A veure, aquest és un treball difícil de fer. Per això dic. Però jo sempre he fet coses difícils. Tenia que fer coses difícils. El que és estrany la faig un cuiner. Aquest llibre no tenia... Si tu veus los curadors... Això no està a les escoles. Mira, tu saps com jo, que Mario Tascón és un dels experts en el món digital i de los mitjans de comunicació. Sí. Vale, va ser un dels pioners, està com a curador, o Toni Segarra... Vale, estar aquí. Claro, yo como te imaginas, yo vas a preguntar... ¿Qué tens? No, a tothom. ¿Cómo os conecta el conocimiento? Yo, como coña... No como coña, pues sí. Mig, a qualsevol conferencia que faig, mira, os convido a un restaurante, a un vulgueu del món, si em dieu cómo yo conecto la información que tinc, ¿no? Es decir, pero una cosa, tú también dices, estudiar, no sé qué... No, això és...
tindre informació. Quan jo tinc informació, jo tinc 30 papers aquí d'informació, com la connecta. Si no t'agrada Sapiens, digue'm un altre. Jo estic encantat. Mm-hmm. Cuidao, què hem fet? Que en l'última part del llibre n'hi ha moltes metodologies, tècniques, mètodes que hem tingut de referència. I la primera és la teoria general del sistema. El tema que n'hi ha és que si tu preguntes, estic parlant a nivell empresarial, directius, què és la teoria general del sistema o el pensament sistèmic, el 95% no ho sap. El pensament sistèmic, bueno, això ho va fer un senyor que es diu Peter Senge, de l'MIT, i és una de les referències en el món empresarial. Lo que en el món empresarial el que s'ocupa de connectar l'empresa i tindre aquesta visió sistèmica. Ni a qui lo té, ni a qui no. Allà nosaltres l'hem portat això al barri, no? Allò... Mm. I tal, i de la creació i la innovació, esa part, ara, que hem fet, l'hem aplicat Sapiens. Què és? Léxico semàntic. En què la puc comparar? Classificacions, quantes maneres, criteris tinc per classificar la innovació. On està? La innovació on està en el món. No? Està en tots els altres àmbits, és transversal, i la història de la innovació. I aquí entraries en estat, aquest llibre també, 7 anys, i n'hi ha una pregunta polèmica, no?, que sempre fem, que és Messi, ja saps, tothom que sabeu que soc del Barça i soc de Messi a morir. És innovador? Ha sigut innovador, Messi? Innovador, eh? No estic molt segur. Això ja està, així no tinc fàcil, perquè quan em pregunti, dic, el senyor Antoni Bassas diu que no estava molt segur. No, és... Ell juga una cosa que no és nova. No, és el tema si ha fet algun llibre nou i tal. Què passa? Innovador. La diferència entre creació i innovació és que jo puc crear... Me pots deixar el llapis? Sí. I el paper? Sí. Vale. Jo puc fer aquest dibuix, vale, no. Lo firmo. Vale, no, ensenyo la càmera. Algú em donaria 3.000 euros per això? Bueno, no crec, no? Podríem intentar. No crec. Què passa? La gent no sap que jo he posat en 10 museus, però no perquè dibuixi bé, si per el procés. Sí, sí. Sí, però si no me lo compra ningú, no és innovació. No, esclar. Vale? A veure, creació i innovació, hi haurà, hem parlat abans, de la innovació incremental, de la innovació... Tornem a Messi un moment, sisplau. Eh? Messi, que no m'has acabat d'explicar. Sí, Messi per mi és un artista. I aquí entraríem debat en el món de l'art, diria que no, eh? Ja te ho dic jo. O almenys n'hi ha un debat. Per mi és un artista, sense dubte. No un gran artista. Perquè és tan virtuós, que ha fet de lo que fa algo superior. Però no confonem innovació con artista. Seria la diferència entre Messi i Guardiola com a entrenador? No, Guardiola, del que és un gran amic, ahir me'n vas posar el partit Ajax 2 Inter 0 de 1972, va ser, crec. Si tu veus jugar a l'Ajax del 72, 73, al·lucinaries. L'has vist? Sí, moltes vegades, sí. Sóc un malalt d'això, també. I què passa? Què creus? Bueno, em recorda coses que van venir després. Però paral·lelament, aquests 4 dies he estat de relax, sí. I m'he llegit el llibre L'autobiografia de Johan Cruyff. L'autobiografia? Sí, és un llibre... Sí. Ja, ell ja lo diu, que tot això que diuen que hem inventat aquí ja lo feia l'Ajax i tal, sí. Eh? Llavors, el futbol total, en deia. Bueno, el futbol total. Anem a fer un Sapiens. Què és, en què la podem comparar, quan tipus n'hi ha, on està en el món. Sí, clar, que està... sí. I aquí seria molt important el mètode històric. D'on ve això? I l'evolució. Segurament n'hi ha una innovació incremental, vale? de Mitchell, diuen que Hongria, no? Sí, Kovács, sí. No? Sí, ja anava, ja venia d'aquí, que va portar... Sí. Pep, del que i després tinc molt bona relació... Veu de Johan, no? Pep, del que jo tinc molt bona relació, quan... Me sembla que van tancar el Bulli i el se'n va anar del Barça.
Quin any? El 2000... Ell se'n va anar del Barça el 12, crec. Vale, però nosaltres... I sí, li dic, jo era molt amic... L'11. Som molt amic, perdó. Som molt amic d'Israel Ruiz, que era el vicepresident de l'MIT. I li dic, Pep, tens que fer una cosa. Ell estava a Nova York visquent. I ven cada un dia a sopar a Nova York i dic, ves a l'MIT, sisplau. La teva visió del futbol, que és art i ciència, bueno, ves a veure segurament un dels llocs mítics de la tecnologia i de la innovació. I llavors el Pep, és això, no? Té, segurament el veure el futbol, ¿vale? I a més ara amb la tecnologia de Big Data, tot això, pot ajudar, seria estar definitivament. Tu disfrutes, no? Connectant persones, eh? És que si no, no funciona. Si no, parlaria... Si, a veure, fíjate del futbol, que jo no sóc un expert. Però tu hi havies jugat. No sóc un expert. Però, de petit. Sí, exacte. No sóc un expert. Sí, sí. Bueno, però almenys puc tindre una conversa amb tu, que tu ets un expert, i dius, vale, sobre això, en concret, sobre el futbol total. No, clar, n'hi ha coses que per mi són impossibles. La física quàntica, si jo vull fer el sapient de la física quàntica, és clar, no jo, el 99,99% humana. N'hi ha coses que són molt més fàcils d'entendre. Bueno, és molt més fàcil entendre el futbol que el futbol americà. El futbol americà jo no l'he entès encara, no l'he estudiat. Ja necessites entrar, o de petit, sí, que te l'expliquin. Sí, sí. Una cosa cultural, futbol, no? Un partit de futbol, amb tres partits ja estàs, més o menys, n'hi ha una tàctica... I això és el coneixement connectat. També que t'agrada connectar a tu. Bueno, en general ja, segurament la meva vida... ja està connectada, no?, tot. Digue'm, però clar, n'hi ha coses que no, jo dic, no entro. Jo, una de les sorts que he tingut és conèixer a la gent més intel·ligent del món, en moltes disciplines, no?, i quan parla de lectura jo no em foto per al mig. Començo... No, tu escoltes, ja ho escolto, sé. Escolto i a vegades sí que les qüestiono. Però t'han donat càtedra perquè parlis a Harvard, per exemple. Per exemple, tu creus que... Tu vas estudiar periodisme, periodisme, no? Sí. Vas estudiar administració i gestió d'empresa? No. Tu creus que és normal? No. Vale, doncs pues sí, estem connectant. Segur. Vale? Tu disfrutes igual ara, sistematitzant tot aquest coneixement i tota la metodologia Sapiens, igual que disfrutaves a la cuina? Pateixo, disfruto i pateixo, igual. Igual, sí? Igual, sí. T'omple, et dona sentit a la teva vida i... Sí. Si no... Sí. O sigui, allò va ser una etapa... era molt difícil, saps? No, a veure, no vull ser pretensiós. D'acord. No vull ser pretensiós, però clar, jo ja tenia tots els premis, clar, en conya jo sempre dic, ara em costa molt que em donin un premi, però els tinc tot. Bueno, no, importants. I ja et dic, no vull... Que sí, que sí. Vamos, no vull ser pretensiós, no? Però, clar, ser 5 vegades millor restaurant del món és com tindre 10... Pilotes d'or? Sí. Ja, llavors, jo, què volies? Nosaltres vam arribar aquí. La nostra feina era obrir camins i buscar els límits que n'hi ha en la nostra... S'enseure en una taula i tindre una experiència. Vam arribar aquí. I què fèiem? Continuàvem i vivien del cuento, o no? Érem honestos amb nosaltres mateixos i van dir, escolta, ja no serem capaços d'obrir, vale, podem obrir caminets, canviem i tal. També és veritat que jo estava cansat de lo que és el gestionar un restaurant, no la cuina, i més coses, eh? I vam canviar. El tema és que canviar, vam tindre la idea de que era, bueno, pues, ajudar al nostre sector i tal. I què és el que volem? Nosaltres el que volem és que tot el que n'hi ha en el meu cap, que es posen a nivell de paper o digital, puguem ajudar gent jove, sobretot, perquè aquí es té que desaprendre, en Sapien, i això no es costa molt. I a mi el primer, eh? Llavors, nosaltres és això, jo diria que ara una metàfora seria crear creadors. Uh-huh. I que a vegades no són de cuina, ni de restauració gastronòmica. No, potser la diferència és també que tu va haver-hi un moment que vas dir, és que jo estic cansat del personatge Ferran Adrià. Fent això no et deus cansar de tu mateix. Sí, també. Jo he fet 600 conferències en els últims 10 anys. O sigui que quan sents la veu que diu, i ara amb tots vostès, el senyor Ferran Adrià... Sí, no, i això amb la Covid he reflexionat molt sobre això.
Ah, sí? Sí, molt, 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 perquè, clar... I a quines conclusions has arribat? Que, pues, que tinc que cuidar més el Ferran, bueno, que el Ferran Adrià. I crec que és algo que... Està bé tindre ambició, està bé, no?, tindre il·lusió, passió, però la vida... Perquè treballes massa, tens la impressió que... Sí, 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 sí. Els últims 10 anys de la meva vida ningú s'imagina el que he treballat. Però clar, tothom es pensa que estic de vacances. Com que has tancat el restaurant. Com has tancat el restaurant i tal. Però bueno, no em queixo, i quan veus això i veus que a poc, perquè això, has de tindre molta paciència. I avui en dia, en el món d'internet, paciència no es té. Zero, no. Pues jo sí. Perquè del 84 al 98 no vaig guanyar un duro. Era propietari amb el Juli Soler, del Bulli, eren propietaris els dos, i cobraven de l'època el que seria avui 2.000 euros. Nosaltres ens portaven 2.000 euros siguent 3 estrelles Michelin, el 97. I vaig aprendre a tindre paciència. Amb això igual. Això estaríem l'any 2000. Si fossin, si, el paral·lelisme, si el 2003 va ser la portada del New York Times, això falten 3 anys perquè la gent digui, escolti, mira, això és important o menys important o no, o qual, o això que ha fet vostè de la Wikipedia, això ja es nota, vull dir, qualsevol persona lo té com a referència quan fa un llibre o fa un treball. El tema de la innovació veurem si són capaços, no?, d'arribar a la gent amb un llenguatge senzill i veurem, no?, però falten 3-5 anys i la gent de l'equip, no?, el resto de l'equip, ostres, anem ràpid, tal, i diuen, escolta'm, a veure... No, però, o sigui, el que m'estàs dient és que tot i que fa 10 anys que vas tancar el restaurant, el món de la cuina i el món fins i tot dels negocis no s'ha deixat d'interessar per les coses que fas. Home, en 600 conferències... Per això dic, per això dic. Mira, aquesta tarda vaig a ESADE a donar una conferència sobre Sapiens i comprendre la innovació per a innovar. Llavors no paro perquè... I això m'agrada molt. La cuina també m'agrada, no?, però m'agrada més des de la part teòrica, que és el que he fet. Aquesta segona convocatòria que hem fet en el Bulli 1856, van a veure un equip que durant uns dies van cuinar i vas tornar, no?, a veure el que era la creació en cuina, i ara és molt difícil. És molt, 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 molt difícil crear coses noves disruptives. Per què? Perquè s'han fet... Una manera d'explicar-lo és que la cuina d'un restaurant gastronòmic del nivell és un puzzle. Sí. I quan nosaltres, a l'any 87 que comencem, n'hi havia peces, ¿vale?, que faltaven, i ara n'hi ha molt poques. Yeah. I no sabem, almenys jo no sé on estan. I els col·legues se les costa, no? Yeah. Mai, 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 mai s'havia creat tant. Mai, mai, mai s'havia menjat tan bé en restaurant gastronòmic, parlo, al país i al món en general. Però les revolucions no surten. A veure, no sé, quan sortirà la pròxima revolució? No ho sé. No es preparen les revolucions. Tenim revolucions creatives, no polítiques. No, sí, ho tinc, sí. Revolucions creatives. I tots ens preguntem quin serà. A mi tothom em pregunta, escolta, quina serà? Jo no tinc clar. Entre mi pot haver alguna, i no m'agrada gens. Serà manipular el cervell perquè tu t'estiguis menjant un menú sense menjar-lo. No m'agrada gens. Per això ja està... S'ha adelantat molt el tema del cervell. Jo, en els últims 10 anys diuen que s'ha adelantat més que en tota la història. I llavors sé, jo alteraran les nostres funcions gustatives i sí, aquestes coses. Aniràs al restaurant, et posaràs un casco, uns electors... No, és que no, aquí no estaran. No, a casa. Bueno, a casa et posaràs això... I te pagaràs 5 euros i... I, no. I què t'estaràs menjant? Una truita? No, el que vulguis. Però el menú del Bulli. Ja. Yeah. I et semblarà que t'estàs menjant... Sí, mira, això anirà a una pel·lícula del Schwarzenegger, ¿vale?, que se'n van de vacances, ¿vale?, que posen, i en veritat no se'n van de vacances. Yeah. No, és una pel·lícula bastant bona. A nivell conceptual és molt bona. I aquí passarà. No m'agrada gens, i no sé si serà el 2020... Ai, el 2030, 40, 50, 60. No sé, posats a dir alguna... Perquè, perdona, Sí, sí. Això serà una revolució, però està clar que
la socialització de lo que és un bar i un restaurant en la pandèmia que quedarà i és brutal. És dir, la força que té l'hostaleria en la societat és brutal. No ens hem donat compte. Perquè, i això passava, jo vaig tindre una crisi per no poder anar a disfrutar de los restaurants i de los amics en los que anava. Durant... A mi fa... la setmana passada vam vindre a Barcelona 5 dies i la dona vam anar a 5 restaurants. Això jo portava mesos i mesos sense poder-lo fer. I si anava, no estava a gust. Ha rebut molt, el sector restauració amb la pandèmia. Molt, molt, però no s'ha tocat. No s'ha tocat i això, el que és imperdonable... S'aixecarà això o què? No, el que és imperdonable és que a mi m'agradaria que algú posessi ben en dades, perquè si no, dades reals, Alemanya, França, Holanda, Bèlgica, Itàlia... Les ajudes? Les ajudes. Sí, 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 però cuidado, cuidado, perquè et diuen moltes coses i tal, i has de comparar, perquè aquí també n'hi ha ajudes, Sí, sí, la certa és una ajuda. Vamos, si un negoci, perdona, té que quedar-se el personal i paga el personal, estarien tot 90% tancat. Los ICOs, aunque estén, que tornar una ajuda, perquè són a 8 anys. Què passa? Què passa? Home, seria fantàstic una ajuda de quant diners. Però jo això no... A França m'han dit unes dades i tal, jo m'agradaria... Això és un bon article. Sí, sí. Perquè a vegades escoltem, tal, i dius, a veure, que no és el que diuen. Tu creus que aquí han ajudat gaire els restaurants, Ferran? Aquí no han tingut empatia, sobretot. Bueno, ni diners. No, però a veure, torno a dir, primer de tot, anem a veure què ha fet Europa. Vale? Home, puc parlar de casos concrets, cambrers danesos... Sí. Que els hi han pagat el 75% del sou l'Estat directament, el primer mes. I aquí també. Tu creus que algun cambrer ha cobrat alguna cosa? Com que no? Sí, home. Sí, no, que tenen ERTE. Sí, bueno, els d'ERTE, sí. Clar, los seus de l'ERTE. Aquí la diferència que n'hi ha, que diuen, i a França diuen que donaven 10.000 euros per local, tal. Este que veure, per veure, este fer un anàlisi. No, té que fer un sapiens. Sí, sí. Sí, perquè si no, tal. Ara, empatia zero. I l'ajuda, si venen d'Europa, jo solo escolto per als cotxes elèctrics, per no sé què, una miqueta, una part important, tindria l'hostaleria, no? És lo lògic. Sí. Lo que va dir, no ha hagut empatia, això està clar. I si tenim diners, si en veritat jo tenia una part que hi ha... Ara, hem de fer un anàlisi global per veure el què i el com. No? Perquè, clar, si tu estaves malament abans de la pandèmia, ja estaves malament, Sí, sí, d'acord. Jo tinc, i del meu allò proper, del meu amic professional que tinc, que ja estava malament abans de la pandèmia, i això l'ha rematat. Empatia zero. Ara, i cuidado, l'hostaleria, el petit comerç i tot això, posem tots ahí i et dic, ara, si n'hi ha 3 milions, ahí, si n'hi ha, perdona, 70.000, fent un número, 70.000 restaurants, 300.000 establiments d'hostaleria. Posa-li 150.000 euros que tenien que donar. Quants diners són? Tenim diners per això? Ara, el que no pot ser és que totes les ajudes siguin pel cotxe elèctric, per la sostenibilitat, a l'hostaleria tenen que anar, que em sembla molt bé, el cotxe elèctric, la sostenibilitat, sí, sí. Però una miqueta tindria que vindre per nosaltres. Ara que dius això, que abans deies el puzzle, no? Fins a quin punt hi ha peces que encara quedin per ajuntar de cara a la innovació a la cuina. Jo te'n proposo una. Potser la pròxima innovació al món de la cuina vindrà de la mà del canvi climàtic, que és un factor que connecta tot. No sé, és una anècdota, però potser va sentir la setmana passada o fa 10 dies el president Pedro Sánchez dient que d'on està un xuletón, que no sé què. La pròxima revolució per a mi vindrà en que qualsevol persona que munti un negoci sàpiga que és un negoci.
sàpiga una miqueta d'administració i gestió, tindrien que veure quantitat d'escoles, de negocis, allò de barri, perquè en 2 mesos jo sapigués que quan monto un bar, de què va la pel·lícula. Aquesta és una peça molt gran que falta del poble. El tema de l'estrema està aquí, és lògic. Aquí es té que explicar molt bé, perquè està clar que jo compro productes ecològics, però un pollastre ecològic val 25 euros. Si guanyes 800 euros, com ho faig? Llavors, aquest equilibri entre el populisme i el pragmatisme és el que hem de lograr, perquè si no, no funcionarà, perquè això dels canvis climàtics, no, més que res, el tema ecològic, el producte de proximitat, el senyor Carlo Petrini, de Slow Food, porta 40 anys. Sembla que sigui un invent d'ara. No, que porta, i no, yeah. I poca part de la societat pot comprar productes ecològics avui en dia. Tu has estudiat alguna cosa de si ens convindria limitar el consum de carn? No, això no és experts. Ara, una cosa és perquè aquí n'hi ha dos vessants. No, sí, una és la salut i l'altra és el canvi climàtic. El salut, que algú que fotre el vulgui, que vols que li digui. Jo el que crec que, bueno, ara si resulta que això significa que és el 40% dels problemes del canvi climàtic, sí que tenim que mirar. Ara, n'hi ha xais també, no solo vaques, vull dir que clar, quan van menjar i pollastres i tal, dic que los titulars, com tu saps millor que jo, són perillosos. Sí, això és veritat. Escolta, abans has recordat la portada del New York Times del 2003, saben que el New York Times aquell any va parlar de Ferran Adrià, no recordo exactament el titular, però va situar... De nueva Nouvelle Cuisine. Val, és a dir, de nueva Nouvelle Cuisine. En certa forma van dir, senyors, a tot el New York Times té un megàfon que parla a tot el món. La cuina francesa ha quedat superada per una cuina que es fa a Catalunya, que es fa a Espanya, i aquest senyor, el senyor Ferran Adrià, és el seu representant. En aquell moment es va dir que això passava, que era un moviment geopolític, perquè com que hi havia hagut la guerra de l'Iraq i França no va donar suport a Bush a la invasió, el principal mitjà nord-americà va dir, doncs ara atacarem els francesos on més mal els hi fa, que és en la grandeur, no?, en el xovinisme, i direm que la seva cuina ha quedat superada. Tota aquesta lectura geoestratègica té encara algun sentit? No. Mira, en el 1846, que és l'espai on està el meu restaurant, perquè la gent no entengui ràpidament, és una exposició, és un museu viu, no? I allí el que intentem és explicar per què el bulli va ser el bulli. Què és el més important que va fer el bulli? Que va fer el bulli, no? El bulli restaurant, què és el més important? Quina és l'influència més important? Tothom diu una, no? Home, tu vas donar noves sensacions al senyor que venia, a la senyora que venia a menjar allà, no? No, no. Nosaltres vam fer pensar, qüestionar-se què feia cada un a la cuina i dir-li, teniu llibertat per fer el que voleu. I això va arribar, primer, arriba a Itàlia, a Alemanya, a Dinamarca, a tots els països nòrdics, Mèxic, Perú, Corea, tal. I la gent comença a fer cuina creativa. És a dir, al Perú no hi havia cuina creativa, o molt poca. Hi havia cuina tradicional o cuina francesa, entre els països. Abans, el més important del bulli és això, feu-lo, reflexioneu i feu el que vulgueu. Això sembla molt senzill, però això és el que és un canvi de paradigma en el sector, que per això el bulli quedarà per la història, no per això, no el Ferran Adrià, el bulli, el que va representar. I ara això ho està fent algú al món? Aquesta... No, aquesta revolució, ara ja, no sé, sí, a veure, no n'hi ha cap disciplina o cap activitat econòmica que tingui un monopoli ara, en arquitectura, en disseny, tal. Era estrany, lo de França, 400 anys de monopoli en el món occidental, món occidental. Itàlia havia fet no, la cuina italiana. Itàlia era la cuina tradicional, la mamma, i França era el grandeur. No? I el que vam fer en el bulli va ser això. Van passar 2.500 bullinians, que diem,
I aquests van portar tot, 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 vull dir... Ara, en aquest per tant, documental aquí... de Movistar Plus, que et deia, es veu i n'hi ha, per exemple, Nayat, que és una noia marroquí, vale, van allà... Per tant, ara no hi ha cap cuina nacional que marqui la pauta a tot el món? És com? Que les cuines creatives normalment no són nacionals. Això s'ha acabat, també. Això també ho veu acabar vosaltres. No, los cuines, n'hi ha sentiments nacionals. O sigui, jo cuino com un català, sí, no com un xino. Ah, no, però te puc fer un plat que sigui xino. Sí. Que té origen xino. Llavors, cada país té el seu sentiment i una manera... Ara, la creació al màxim nivell no té que tindre moltes referències. O sigui, quan nosaltres, és com un alfabet. Mira, nosaltres de 87 a 93, que n'hi ha un llibre que diu El sabor del Mediterrani, vam fer un tipus de cuina que era la cuina catalana moderna, podríem dir. I si tu veus la cuina com un llenguatge, n'hi ha un alfabet, que són productes, eines, tècniques, bla, bla, bla. Uh-huh. Nosaltres, fins al 93, fem servir moltes lletres del nostre alfabet, no? Que era el català, espanyol, i una miqueta italià, que coneixíem, francès, feien això. En el 94 deien, no, perdona, aquestes lletres no la volem fer servir, totes, i volem començar a crear aquest nou alfabet. Clar, aquest nou alfabet no era de cap lloc, clar, era català perquè es va crear a Catalunya, no? Llavors el temps va marcant tot això, no? I ara es presenta un llibre d'Estats Units, clar, que ja comencen a explicar bé tot això. Però el tema és explicar bé exactament què feia aquesta generació de cuiners, però no solo Ferran Adrià, tenim aquí al celler de Can Roca, a la Carme, però tenim una quantitat de cuiners increïbles, no? Nosaltres vam ser la Gènesis, però sense ell no fossin arribat a ser un moviment. I això és molt important. Saps per què? Perquè sempre queda la història. Per això volem que el bull es pugui tocar. I tal. Quin problema tenim ara? Que no tenim una avantatge competitiva perquè ens han copiat tot. Sí. Nosaltres vam fer el primer taller de cuina de història. Avui en dia, al món igual n'hi ha mil. Vam sistematitzar la innovació. Avui en dia, si tens taller, sistematitzes. Les relacions interdisciplinars. Tothom ara està amb l'art, amb el disseny i tot això. Ja, i ara no tenim una avantatge competitiva. El tema de l'administració i gestió, mai los cuiners estrellats, no? Estrellats. Sí. Si no dic perquè a vegades... Sí. És una metàfora bona. Sí. No vam preocupar de l'administració i gestió. Fora sessions. Havien restauradors de restaurants més senzills que sí, fíjate que et dic. Però al final falten iconos, no? Jo porto amb CaixaBank 4 anys fent un projecte que es pot entrar. Hem fet més webinar que amb aquestes 20 webinar, que són pues, a 500 minuts, tu tens una noció de lo que és un negoci. Però qualsevol persona que m'estigui veient i tingui un negoci, una pime, petita, té que tenir un pressupost anual, un control pressupostari, un control del balanç mensual per mi mensual i després anual, el balanç és què tinc i què dec, i un plan de negoci a 5 anys. Si tu no tens aquestes quatre coses, seràs un dels 50% aquests que no duran. Jo no vaig anar a la universitat, no he anat a una escola de negocis, he escoltat molt, he après molt, i tinc una certa noció de números de los que em toca. Jo no, si me dius com fa la comptabilitat, ni no ho sé, ni m'interessa. Jo vull el balanç, ¿vale? O la compta d'explotació, ¿vale? Que la diferència entre una compta d'explotació i un pressupost és que el pressupost no... Si no, pots posar el que vulguis. No, exacte. I l'altre... És el resultat. I si hem de dir, escolta'm, a veure que això no quadra. I aquesta per mi és la... I això, per exemple, seria algo que a Catalunya podem fer.
No sé per què no fa. No, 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 però és que aquestes són qüestions... Jo, això l'he explicat a tots els presidents del país, eh? Des de l'any 2000 no costaran. I perquè tenim, a més, dos de les millors escoles de negoci del món, i és ESA i una, i més, no costa tant. Amb ells, escolta, i tu fica't que tu i jo muntem un, aquest projecte que hem dit, aquesta web, no? Aquest projecte del món vegetal, sí. I diem, hòstia, però no tenim molta noció de lo que és una empresa, no? Pagarien 6.000 euros per un mes de... Sí, però, sí, sí. Home, si no anem a gastar 200.000... 200.000, segur, sí. No? Fica't, no lo dius, i això solament és pa. Hi haurà un museu Ferran Adrià aviat o no? No és el museu, és el Bulli 1046. Bulli 1046 és una exposició viva on també n'hi ha labs, no? equips tal. Però això s'ha retardat en la pandèmia i també perquè és un projecte complex, perquè n'hi ha interior i exterior, i l'exterior... L'interior lo acabem... A l'interior serà una cuina. No, l'interior és una exposició. La cuina és una exposició. Però, sí. No, això és el que costa entendre. No, tu fíjate que fas que el camp del Barça, tot, sí. Vale, sigui el museu. Va. Que és el que passa. I no juguen. Digo, hòstia, jo aquí... Bueno, costa molt entendre. I en el teu museu hi haurà cuina? S'estarà cuinant? No. No. Fora de sessió. Fora de sessió quan hi hagi... Vale. No, i a l'exterior que hi haurà... Aquí no n'hi ha menjar. També l'exposició. És una exposició per entendre el bulli. Això que estem parlant ara... Sí. Per entendre. D'acord. I que és un projecte a 50 anys, a 100 anys... Bueno, que hi ha, i si n'hi ha algo físic, no, que tu pots tocar, aquí és el lloc on va passar, no, això, i que va ser la gènesis de que la cuina catalana fos líder mundial. D'aquí 50 anys no sé com ho feien, saps? No, d'aquí 100 anys, clar, el temps és molt important. Però no... És un projecte molt maco, molt complex. Llavors, el 2000... Ara acabem tota la part interior. A veure, no sé si... Tu vas anar al Palau Robert, a l'exposició? Sí. Pues és allò 7 vegades més gran. Entesos. No? La gent, quan l'exposició del Palau Robert és la primera exposició sobre un restaurant que fa la història, l'any 2012. Van passar 800.000 persones. Era gratis? No, vull dir que no, el mateix paguen que no paguen. Però vam anar a Londres i a un museu van passar 90.000 persones pagant en 3 mesos. I tothom nos deia que no es podia fer algo, no, de gastronomia si no es menjava. No? Això és mentira. Però tu quan vas a una exposició del Norman Foster no li dius que te foti la casa, no? Falli la casa. Tal, és lo màxim que podem arribar a tindre, entens? Deixar el llegat físic i online. Allà no seria un model de subscripció. Mira. Per què? Perquè pensé que és el més... una subscripció, equip diners, tindràs, anem a posar 6 entrades, tota la part digital que tenim, que és increïble, nosaltres tenim un arxiu digital increïble, un llibre de regal, el llibre de l'any, i volem que sigui íntim, no exclusiu, eh? No volem milers de persones, perquè tenim un parc natural, i volem, pues, allò... ser coherents. Però és un projecte molt maco i que tenim ganes de ja obrir-lo. Però l'any que ve, pues, tocaré, dir, escolta, vinga, voleu veure lo de... Va, i ho ensenyem. A l'equip de l'Ara, vale? Tinc molt bones relacions. Tinc molt bones relacions. Vinga, veniu, veieu i ensenyar. Hòstia, avui, saps la calor que farà allà a la Montjoi? Quin horari fem? La gent està disposada... Vale, no? Vale, però si guarda un gorro, sí, no? Si li donem... No un gorro, un sub. No. Sí. Vull dir, estem veient tot això i el 2023 ja seria obert al públic. Però no és un projecte... No tenim que tindre allò pressa.
Lo important és que el 2050 estigui, i el 2100 també. Els projectes tenen que ser sostenibles econòmicament. Em sembla que aquest és un magnífic punt per posar el punt i final a aquesta entrevista. Parlar de llegat i parlar de futur i d'una obra que el 2050 hi sigui i el 2100 encara hi sigui. Ara entenc alguna cosa que m'han dit de tu, no sé si és veritat, que et relaxes poc, que l'equip funciona amb la disciplina jeràrquica amb què funciona una cuina, que ets molt exigent, però que tens un punt molt humà, molt generós i que ets extremadament autocrític. Això te l'ha dit l'equip de l'Ara, segur. No. Ah, no? No, però no et revelaré les fonts, però... Sí, però... m'ha definit bastant bé. T'han definit bé, Jo, per exemple, som molt exigent, som molt controlador, però deixo molta llibertat. Això no s'entén. Si nosaltres treballem de la manera molt senzilla. Jo avui estic aquí. Aquesta nit l'equip me té que enviar... Mareno, me té que enviar el seu treball. Lo veig 5 minuts, si és per telèfon o presencial, i fer el que vulguis. Connectant coneixement, metodologia Sapiens, Ferran Adrià i Auri García, aquest volum que ens ha servit de pretext per una conversa que voldríem tenir la pretensió que formi part també d'aquest llegat, que algú el 2050 o el 2100 es pugui mirar per entendre qui era, com era i què deia Ferran Adrià. Solo una qüestió, perquè quedi clar, les ajudes al restaurant és obligatori, eh? Perquè una cosa que tinguem clar que ha passat al món, però crec que el govern, en aquest cas, amb els diners, si vol, del govern, vale, doni ajudes perquè se'ho mereixen, tant els petits negocis. Queda dit, doncs. Moltes gràcies. Esperem els seus comentaris, com sempre, al peu de la finestra, on hem vist una conversa que pretenem això, que duri molts anys. Fins una pròxima ocasió.